Transmarena 2016, portem ja gairebé 5 hores, 2 hores 47 minuts. Qui vulgui pot anar-se a mirar la classificació aquí dintre del local d'Astor Bike, al centre BTT aquí que estem, on hem fet aquest any l'arribada aquí a Pineda. No tenemos noticias de momento que nadie se haya lesionado. Me acaba de llegar